Soy Borja Vargas, treballo com a fotoperiodista i em passe per ací per a donar-vos dos recomanacions de dos llibres que em pareixen imprescindibles a l'hora d'entendre què és una guerra i què és una crisi migratòria. Per un costat, tenim aquest, d'Eduard Altarriba, que és La guerra, en el que, d'una manera molt gràfica, ens explica a la perfecció causes, conseqüències i factors que intervenixen en un conflicte. Per una altra part, té una part especial per a la guerra de Síria, una guerra que avui en dia segueix activa i que està enduent-se per davant moltíssimes vides civils. Una de les conseqüències més importants que té la guerra és la migració. I aquest llibre, Quan brillen les estrelles, de Victoria Jamison i Omar Mohamed, és una manera molt bona d'entendre per què i què és el que passa als migrants que escapen de casa per qüestions de guerra, sexe o religió. En aquest cas, és la vida de dos germans, Hassan i Omar, que tenen que escapar del seu hogar i acabar en un camp de refugiats de Kènia. Així que espero que vos agraden les dues recomanacions i així puguem entendre per què es produeixen aquests conflictes bèl·lics i aquestes crisis migratòries.